Bé, bon dia a tothom. La meva intervenció procuraré que no sigui gaire llarga i que bàsicament el que farà serà complementar algunes de les coses que ha presentat en Xavier Celorrio. Només que ell ha focalitzat molt la seva exposició en termes de mobilitat, que és pioner en aquest país, a Catalunya, de fer aquests estudis i estan molt ben fets, i jo em focalitzaré molt més en el que són condicions de vida. És a dir, què està passant en les condicions de vida de les classes mitjanes, els canvis que s'estan produint en els darrers, des del 2000, el que porten del segle XXI, des del 2005 fins avui en dia. Bàsicament per confirmar una cosa que ja ha dit en Celorrio, és a dir, s'estan produint transformacions molt importants arran de la crisi, però que no són causa de la crisi, ja venen d'abans. Són unes conseqüències que es veien venir al tombar de segle i la crisi el que està fent és accelerar-les amb una velocitat endiablada, brutal. Però no planteja res de nou la crisi, només accelera un procés que s'estava donant. Partiré d'una idea, i és la idea que ha plantejat en Celorrio de l'augment de la polarització. L'augment de la polarització és cert, s'està produint a Catalunya, com s'està produint a Alemanya, com s'està produint als Estats Units, s'està produint a molts països desenvolupats. Però aquí entrem en el tema pelut de què són les classes mitjanes, que també en Celorrio l'ha plantejat. Què és ben bé això de la classe mitjana? A veure, si considerem classe mitjana com els economistes la consideren, que és estrictament en termes d'estratificació de renda, la gent que guanya al voltant de la mediana de la distribució, la gent que guanya per sobre del 50%, o sigui, el 150% de la mediana, i la gent que guanya per sota del 50% serien pobres, classe baixa, classe mitjana, classe alta, el que observem a Catalunya des del 2005 fins avui en dia és que la classe mitjana s'està aprimant. És a dir, us donaré una dada, el 2005 representava aquesta classe mitjana aproximadament el 70% de la població catalana, en aquests moments podem estar al voltant del 60 i escaig, 60-61 com a molt. O sigui, hem perdut un 10% de classe mitjana en termes de renda. Per què s'ha produït aquest aprimament de la classe mitjana? Per dos mecanismes que s'han complementat mútuament, un precrisis i un altre postcrisis. En el precrisis hi va haver molta gent que va començar a entrar en l'estrat ric de la distribució de la renda. Van començar a ser rics quan abans no ho eren. I era una mobilitat ascendent. Arran de la crisi, què ha passat? Mobilitat descendent. Molta gent que estava a la classe mitjana s'han anat a situacions de pobresa extrema. Llavors, la franja intermitja el que fa és que s'ha reduït. Però això és en termes econòmics, economicistes. La pregunta aquí és, qui és aquesta classe mitjana econòmica? I llavors, quan mirem les dades de qui és aquesta classe mitjana econòmica, és la que en termes sociològics anomenem la classe treballadora. És a dir, aquesta població que ha estat guanyant al voltant del que és la renda mitjana nacional no és bàsicament les vostres famílies, per dir d'alguna manera. Són la classe treballadora. És, diguem-ne, el que alguns anomenaven l'aristocràcia obrera. És a dir, són els treballadors qualificats, els treballadors ben col·locats, amb contractes estables, que representaven aquests ingressos mitjans. Aquesta classe és la que està disminuint, aquesta. I llavors, quan observem què és el que està passant, per exemple, en el mercat de treball, el que hem vist arran de la crisi i que ja venia d'abans i això l'ha accelerat, és una destrucció massiva d'ocupació industrial. És a dir, la transició a la societat postindustrial, la crisi el que està fent és accelerar-la. Tots tenim en el cap que la crisi ha estat al sector de la construcció, que el sector de la construcció ha patit molt la crisi. És cert, però el major nombre de llocs de treball que s'han perdut és en la indústria, no en la construcció. Llavors, el que veiem en conjunt és que hi ha un seguit de grups ocupacionals, de classes, aquestes classes que en Celorrio ens mostrava, que són les classes típiques de l'esquema de Goldthorpe, que els que estan patint sobretot destrucció d'ocupació són treballadors
de qualificació mitjana, treballadors industrials sobretot. Per cert, en el sector serveis es continua creant ocupació per gent no qualificada i poc qualificada, però és el treballador industrial el que està perdent presència a la nostra estructura ocupacional i d'una manera inversemblant, jo fins que no vaig veure les dades no m'ho podia creure, tota la categoria de supervisors i tècnics, és a dir, la veritable aristocràcia obrera industrial. Està desapareixent del nostre país a una velocitat brutal, que són aquestes classes mitjanes econòmiques. Està augmentant l'ocupació una miqueta, poc, en el sector serveis, com he dit abans, i s'ha destruït també ocupació, però no amb la velocitat i amb la intensitat tan forta de la classe treballadora industrial, en el sector dels professionals, directius, de tot rang, diguem-ne, el que seria la classe mitjana benestant. Aquí s'ha destruït ocupació, però molt menys. Què és el que està patint aquesta classe benestant de directius i de professionals? La intel·ligència de la que se referia al Celorio. Doncs bé, el que està patint és una caiguda molt important dels ingressos. El salari hora que estem cobrant, i aquí ens incluïm nosaltres perquè formem part d'aquesta classe, el salari hora que estem cobrant aquestes classes en aquest període de temps, sobretot en el 2011, 2010-2011, ha caigut al voltant d'un 14% el salari hora. És a dir, una caiguda, que dieu, 14% tampoc és per tant, sí, però en termes macro, que és el que estem veient en les enquestes de condicions de vida, és una caiguda històrica. No s'havia donat mai una caiguda d'ingressos d'aquesta categoria. Molt superior a la que ha tingut la classe treballadora i a la que ha tingut la classe de treballadors de classes intermitges, empleats d'oficina i empleats de vendes i tot això. És a dir, que també han viscut una caiguda dels salaris i una caiguda dels ingressos, però no tan elevada com la classe de professionals i de directius. En certa manera, per què? Perquè això és com una mena de vasos comunicants. És a dir, la crisi en la classe treballadora i en els empleats d'oficina s'ha saldat amb acomiadaments. La crisi en les classes més benestants s'ha saldat també en acomiadaments, però en menor mesura, i sobretot s'ha fet un reajust via salaris. Tot això quines conseqüències té? Les conseqüències que té és que, per primer cop, aquestes classes benestants l'estan veient les orelles al llop de que el risc de pobresa i de pobresa severa comença a ser molt alt. Només perquè us en feu una idea, el 2005 la proporció de classes benestants que experimentaven a nivell d'ingressos una situació de pobresa extrema no arribava al 10%. En aquests moments és quasi el 20%. És a dir, és un augment molt i molt fort. Llavors, això què significa? Hi ha polarització o no hi ha polarització? En termes de renda, hi ha una polarització creixent. En termes de classes socials, no està clar. No està clar pel següent. Si mesurem els indicadors de desigualtat i els descomposem, que tenim forma de fer-ho, per veure què és el que explica de la desigualtat entre classes socials i què és el que explica la desigualtat intraclasses socials, el que observem del 2005 al 2011 és que la desigualtat a Catalunya ha crescut molt, però la desigualtat ha crescut més per la desigualtat intraclasse que per la desigualtat entre classes. És a dir, en aquests moments el fenomen més notori que podem manifestar del nostre país és que la desigualtat està afectant a les classes socials dins d'elles. És a dir, estan havent-hi professionals, directius, que estan en situació de pobresa extrema i professionals i directius que estan tenint uns ingressos elevadíssims. Tenim empleats d'oficina i venedors que estan en situació de pobresa extrema i venedors i empleats d'oficina que estan tenint ingressos molt elevats, i treballadors de la indústria i treballadors dels serveis que estan en les deciles superiors de renda i treballadors que estan en situació de pobresa extrema. És a dir, el que s'ha fet és ha esclatat la desigualtat dins de les mateixes classes socials. Llavors això crea una situació una mica paradoxal, perquè d'una banda podem dir hi ha polarització social perquè ara hi ha més professionals i directius pobres que no pas hi havia abans, però no seria del tot cert, perquè el risc de pobresa entre classes pràcticament es manté constant.
És a dir, avui en dia continua sent molt més probable ser pobre sent un treballador manual o ser un treballador no qualificat que sent un universitari. El problema és que dins de cada classe social s'ha dispersat molt el risc i s'ha dispersat molt l'accés a unes rendes que siguin benestants. Això, suposo que després ho veurem, això té conseqüències o ha de tenir conseqüències, almenys en pura lògica, sobre el comportament polític. Perquè això significa que de cop i volta hi ha gent benestant que es troba en situacions que mai hauria pensat ser-hi, però això no significa que estigui donant-se una polarització entre classes. És a dir, una guerra de classes incentivada per aquesta crisi no té per què donar-se'n, perquè no està augmentant la distància entre classes socials. És més aviat una distància entre classes socials el que s'està produint. Bé, dit això, jo no voldria estendre'm gaire més, ho deixaria aquí i, si de cas, després en el debat ja podem donar més detalls sobre aquestes dades. Gràcies. Dono la paraula a la Carme Trilla, que, entre altres coses, a part del bagatge que té en aquests moments, està en una institució central per entendre la gestió de totes aquestes noves realitats, com és Càritas Diocesana de Barcelona, i per tant ens semblava fonamental escoltar no només les seves reflexions, sinó tots els elements d'innovació que estan en aquests moments havent d'introduir per poder fer front a aquesta nova situació que ara ens presentaven. Per tant, Carme, moltes gràcies per acompanyar-nos.